En el paraíso no hay forma de saber si fuera está lloviendo. Rodamons, avui estem a només 3 hores d'avió. Esta és la vostra destinació. Y puede ir al revés, tan solo pide. En un costat tenim Buda, amb els seus edificis més tradicionals. És la part residencial i la zona més muntanyosa de tota la ciutat. I a l'altra, Pest, totalment plana, amb edificis institucionals i molt més turística. I dividint la ciutat, el riu Danubi. Benvingudes i benvinguts a la capital d'Hongria. Avui estem a Budapest. Valencians del món! Avui no donarem l'abast amb tantíssima oferta cultural, però aneu a notar. Tú tienes una energía que está bacana. Coneixerem el funcionament del seu Parlament. A l'òpera ens delectaran amb un concert en exclusiva. Visitarem la Basílica de Sant Esteve, l'església de Maties i la gran sinagoga de Budapest, que, per cert, és la segona més gran del món, només després de la de Nova York. Que no són taronges, som espremedors. Qui més t'estima? Tranquil·litat, benestar i moltíssima aigua termal. Estem en la ciutat dels Balearis. Para volar. Comença ja un programa, la mar de gastronòmic i amb molta llepolia. Üdvözöllek Budapesten! Benvinguts a Budapest!